Entra un matrimoni a un restaurant. Miri, no mengem carn, tampoc ous, ni cacauets, ni llet de vaca o cap derivat làctic, ni peix o marisc, res amb gluten. A més, som al·lèrgics als fruits de la família de les rosàcies, com les pomes, peres, cireres, gerds, maduixes i ametlles. Què ens recomana que demanem? Doncs mirin, un taxi.